un nombre profund. Tant que parlem. Perquè Durant jo et volia dir, saps, que... Tots els boomers que ens miren estaven preocupadíssims de que tinguéssim un peu de micro. Trobo horrible tenir un peu de micro. A mi no em cau bé la direcció del podcast. Aquesta. Vas anar a Ginebra? Va anar bé? Has dormit poc, eh? T'està repensant més l'inici que Pedro Sánchez. Arranca, ser futur. Va. Hola, no miris el mòbil, dia 3, i ens està costant avui, eh? Avui. És dilluns, els dilluns em costen sempre. Sí, sí, sí. A més, tu vas fer quilòmetres. Vaig anar a Ginebra, n'hem de parlar d'això. Vas llamar-te d'hora? Vaig llamar-me molt aviat, però on vaig veure la Marta i vaig veure el Rubén i... I vas fer de reportero de xaratxero, o sigui... Jo vaig fer de reportero de xaratxero i, a més, estava convençut que seria el tema del dia. Però... Oh, Pedro Sánchez... Ha aparegut. Molt bé. Escolta, tenim moltes coses. La primera, ho hem de dir, crec que també és raríssim. Crec que és més raro tenir aquests braços aquí que aguantar el micro, però com que han decidit que som un podcast boomer, seguim fent de boomer. Ja no vindrà d'aquí. I ja no ve d'aquí. Per tant, endavant. Un. Dos. Pedro Sánchez, que no ha plegat... Ens ha sorprès? Crec que no. No. Però a mi m'agradaria saber què ha fet aquests 5 dies de vacances que s'ha agafat Pedro Sánchez. Té jacuzzi, la Moncloa? No ho sé, diria. M'han dit que no havia sortit de casa, diria. És l'única pista que tenim. 5 dies tancat a casa. 5 dies tancat a casa. Molt bé. Per acabar fent res, com hem dit abans, no? Jugant amb els sentiments de la gent, fent veure... que l'ultradreta ve i quan tu l'has patida, quan l'has vista, quan saps de què va això, passes por, saps que s'ha d'aturar, però el que fas és intentar fer coses, no? Quan t'espien el mòbil, no marxes 5 dies, quan et persegueix la policia amb falses acusacions de terrorisme, no dius que al cap de 5 dies decidiràs què fer i dius que no faràs res, que és el que ha acabat passant. Menys jugades mestres, no? Menys cortines de fum, i a l'extrema dreta plantar-li cara. Ja ens ha passat 5.000 vegades, diríem, i ho anem explicant una mica cada dia, però tot això a nosaltres ens ha passat 1.000 vegades i no dèiem que no ens dèiem que no ens n'anàvem a casa, ara podem dir que no ens hem agafat vacances. Exacte. Sí, el tema és que Pedro Sánchez va escriure una carta maquíssima, El hombre enamorado, s'han fet alguns memes, boleros, memes, tal... I al cap de res, què? No sigo. Pues res. El president, amb la seva roda de premsa, m'ho ha deixat de fer. Escolta, que res, que aquest tio un cop més ens ha pres el pèl, que Salvador Illa ara té un problema, perquè el seu candidat crec que falla una mica, que quan hi ha un problema s'amaga, que és un expert en gestió, però s'agafa 5 dies de vacances a la que bufa una mica el vent. I per tant, hauríem de mirar, perquè fa molts dies que diem que aquesta campanya no ha d'anar d'egos, no ha d'anar de la meva personalitat, no va de si un nom i un cognom, i en canvi només parlem que de noms i cognoms. Projecte, poc. L'únic, el Pere, és el que parla de projecte. No? Parla de projecte tota l'estona. Ara ric sol perquè m'imagino Illa agafant-se vacances el primer problema que li surti, no? Perquè és una mica el minion de Sánchez, per tant, si va prenent notes tota l'estona... Me'l veig agafant-se vacances d'aquí 4 dies, perquè, escolta, com que no plou i tenim problemes amb l'aigua, doncs jo me'n vaig de vacances uns dies. Doncs molt bé, no, i crec que no li convé això a Catalunya. Què fem? Portem desaladores o agafa vacances? Agafa vacances. Què fem? Escolta, que tenim un problema amb els Mossos. No, agafa vacances, que segur que es resoldrà sol, perquè, clar, deixar que les coses passin soles és una mica... Ara toca, ja ho diuen ells, el seu eslògan. És rotllo, ja, jo passo de tot i que s'arregli això. Que s'arregli això. No? Molt bé. Tot i així haurem de seguir amb la campanya avui. Hem d'admetre que avui anem tard, anem bastant tard. Bastant. Una mica de lío al dematí. Hem estat demà al matí una mica perquè fins les 11 ens pensàvem que potser igual no plegava. Perquè clar, jo crec que fa 5 dies que la democràcia estava en perill. I que aquest senyor estava pensant-se molt fort, quedar-se. I hi havia moltes coses a tenir en compte. T'acaben de posar... Saps? Tu mateix, Sergi. Ha anat a Ginebra. Per tant, posem un vídeo i mireu com fa el reporter de Xaratxero i per què té aquesta son i està tan aturat. Marta, com estàs? És que
Això no ha patat, és que tinc... La Marta m'imposa. Estic molt feliç. Què en penses dels rumors de la cancel·lació del podcast que corren per tot Esquerra Republicana? Comentàvem amb la gent, era una idea d'ella, que li heu de canviar el títol, però no cancel·lar-lo. O sigui, ens moriríem una campanya electoral que no fos divertida. Johan Cruyff. O Pep Guardiola. Per tant, sortim a gaudir i el podcast forma part d'aquest gaudi. Ara, tio, canvieu-li el títol. Tinc un títol millor. Sergi, seu bé. Home, i l'Oriol no estarà molt trist si poseu el títol aquí. Et vaig enviar un missatge i et vaig dir, Sergi... Seu bé? No tancarem el podcast, però després del d'avui igual costarà seguir, eh? No ens el cancel·laran, sinó que el matarem nosaltres. Escolta'm, i vas veure el Ruben, també? Vaig veure el Ruben. I què va fer? Bueno, ens va dir boomers. Bueno, un altre, sí, una altra, jo crec. A la lista. En aquest món de carques, un tio modern com tu, si hagués de fer un podcast, com el faria? Bueno, d'entrada tenint l'edat per poder fer un podcast. Crec que no és el vostre cas, però... Molt bé, descartant aquesta possibilitat, alguna altra millora que se t'acudeixi? No ets un xaval, ja? Perquè te'n recordis. Alguna anècdota? L'anècdota del dia, de Ginebra. Bueno, el moment supertendre, no?, de quan el jove porta la felicitació de Nadal que havia fet el seu fill, en Tami, el Rubens Wagensberg, i estem a finals d'abril. Molt, molt xulo. Moment massa tendre. Jovent, per cert, que no surt mai. Moment, i en llàgrima bonic. I en canvi clava els talls, va donar una entrevista que la recomanaria. Va tirar un input de corrupció, va fer una foto que vam veure tots i a més ens va fer plorar. Per tant, més jove sempre. Per això deu, suposo que no deu voler sortir massa, perquè puja tant el nivell que ha decidit no fer-ho. Molt bé. Una imatge, les abraçades, jo crec que a Ginebra hi ha, i després hi ha una altra imatge que és... Hi ha una altra imatge del cap de setmana. La que demanen els fans, que és la castellera. Crec que van fer llenya. Petita caiguda d'Albert Batet mentre sonava pel micro la paraula... Força, equilibri, valor i seny. I castanya, no? Força, equilibri, valor i castanya. De la política, força, equilibri, valor i seny. Per sort no es va fer mal, no li desitgem cap caiguda, però reconeixem que hem vist uns quants cops el mòbil com està a punt. Va segar l'Albert. Molt bé. Alguna cosa més? Avui tenim un dia... Demà més, però sobretot molt millor.